És de pessebre autèntic, perquè si cau més fort ja comences a dir hòstia, hòstia. Sí, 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 però així és, així és que a més no em molesta. Allò de la... El picaparet. El 2-3 picaparet. Hòstia, ara recordo, mira que... Això és de guineu, això sí que és de guineu. Yo no tengo ni idea para el futuro.